Les persones que són autònomes o que tenen uns rendiments de més de 22.000 euros o de 11.200 amb més d'un pagador estan obligats a fer la declaració de la renda. El termini per presentar-la ja és obert i aquest any hi ha pocs canvis. Les novetats són la possibilitat de compensar les pèrdues amb les preferents i que les dacions en pagament deixen de comptar com a benefici. A l'hora de fer la declaració, el més important és comprovar les dades fiscals. Moltes vegades hem sentit, no, és que el meu esborrany està malament. I dius, compte, no és que estigui malament, sinó que està calculat de forma correcta, però les dades no són suficients, no hi són totes, falta informació. Quines informacions no trobem eh, o no té isenda a l'hora de, de fer aquest esborrany? Parlem, per exemple, de lloguers de vivendes. Pot ser que visquem de lloguer i tinguem una deducció. I gent d'això no ho sap. Per tant, li hem d'informar i li hem de dir... El mateix passa amb les quotes de col·legis professionals i les deduccions per herències, hipoteques o relatives a la situació familiar. Una altra pregunta molt freqüent que ens fem a l'hora de fer la declaració és si és millor fer-la conjunta o per separat. Depèn de la situació personal de cadascú. Eh, normalment la, la declaració surt a compte fer-la conjunta quan una de les dues parts de la parella té un nivell d'ingressos molt petitets. Eh, per tant, és recomanable poder fer un estudi personalitzat en cada un dels casos i veure quina és la millor situació a l'hora de fer la declaració de la renda. Deixar-se assessorar per un expert i revisar les dades abans de confirmar la declaració són claus per evitar sorpreses.